gent estava entrant a dins de la capella de Santa Càndia. Una mica de imágenes. Està molt bé, requete bé per això. Si tenim creu, altar, els bancs, pendera. Senyora imagen. I això deu de ser pel coro. De totes maneres, a veure, han vingut en Roser i altres persones que entren i que nos expliquen un poquet. ¿Ok? Bueno, gent, vaig a buscar a les reporteres i a Joan Gràcia perquè nos expliquen una mica el tema d'esta ermita, de la capella de Santa Càndia. A veure, Roser o Bea, la cueva, qui vol ser la que li vol fer preguntes? No, res, si saps més o menys això que ens comentéis abans, que des de fa... Des de quan vam comprar Gavino i tot, això va ser una pallissa, si pot dir, del corral de costat, i després ho sabia això, van dir, hosti, l'arreglam, la picam, la fem, i a partir d'ara farem misetes. I és quan va fer, ho sabia, va fer una missa per als seus pares, i a partir d'estir ja vam fer tots els anys, fèiem una misseta per recordar els seus pares i tot. Vull dir, no sé, i tots els anys sempre s'ha fet. Se fa. Per quan se fa? Ara fa des que em vaig casar, que no fa, suposo. Des que em vaig casar. Però se l'està fent, 25 anys se va fer. Va fer l'aniversari, els 25, i va dir també ja potser prou, va dir que ja tota la gent que venia ja no eren els amics de Gavino que sempre venien, i l'Eusebio, perquè anaven faltant gent i això, i clar, ja van dir, fem el 25, ja param, i ja ho tenim així. Sí, i ara, mira, s'ha quedat, la tenim d'estar, vull dir, tancat i tot, vent això, el que passa que falten algun sant o alguna cosa, perquè tenim a casa per si a casa, que han entrat algun camió. Ara bé. Claro, tenim alguna cosa, tenim guardat. I si el taxo, però és que sí, una nosa també. Sí, això és tot una pedra. És que sí. Això és un altar. Perquè un altaret, aquells com els que tenim a missa a Sorella, quan el tenen... Sí, jo estic tant que vam buscar l'altre. Sí, bueno, estic un altaret. I este piquetet? La de l'aigua bendita. La de l'aigua bendita. La Virgen del Portal. Esta és la que hi havia abans, que ara està a la iglesia esta. La va restaurar Eduardo la casa i està a la iglesia esta. A ver, Bea, ¿nos vols explicar algo de las imágenes que hay así? No. ¿Estaremos al día? No sé. Segur que sabràs més que jo. Perquè Juan ja ens ha dit que és de Santa Càndia. Santa Càndia. I aquelles dos que hi ha allí, allí hi ha dos que estan tapats. Esta es la Virgen del Pilar, eso no lo saben. Virgen del Pilar. Esta es la Virgen de María. Esta es la Virgen de María. Emily. I els títens lo coro. Quina Virgen has dit que és esta? Asunción de María. L'Asunción de María. Asunción de María. Vaya que l'hem pujat. Mira-la, I això seria com lo... Sí, aquí no fiqué jo de vi... Lo sagrari. Lo sagrari, clar, no. Això és l'altar i allò és per com s'ha allò que guardar les... Per guardar això. Però veus, l'altar este pareix més... Més modern. Sí, aquesta ja és... Bueno, perquè està restaurat. Este es el que va de fer. Sí, això no fes. Però aquello que desde lo de tota la vida. Si no, així ja t'he segut. Sí, ja sé. Perquè la porta, si ho graves després, l'any 1623. Perquè, clar, això s'ha de... Els primers propietaris... Sí, doncs això... Si us heu tirat en atrás... Potser una comunitat de gent que vivia en Veràs i per Viu, doncs... Els comissaris de
Difícil, no sé si esto de algún puesto de esta refleja, supongo. No, debería ser la pedra original, igual debería de... Claro. Claro. I el coro que chiquinín, No va fet, no, va quedar preciós. Jo recordo que la iglesia allà dalt i... Claro, però la iglesia va fet... I dius, que... A ver, ¿això qué es? Lo coro. Lo coro. Vale. Así está lo coro y así vais. Pues bueno, la capella. A ver, es tenia una fetge, 1623, en unes lletres a dalt que no sabem el que vol dir. A ver, Roser. A dalt, no sé... Ah. Igual, el que veiem que pot ficar és Lepobole, oi que sí, dieu? O Lepobove, Sí. però que tampoc aclarim, perquè hi ha... Fiquem llavors les lletres que podia ser, per exemple, una C, si le fiquen el palito al costat, al través ja era una E. Inclús o sigui, aprofitein una lletra i en fien dos. Igual que lo de ano, que sempre fiquein ano, no fiquein año, però això ho tenim la A a un costat i la N a l'altre. I el 1623 suposam que és la fetge que se va edificar, Se va acabar. almenys l'ermita. No sé si ja tot lo que era allà on vivien les famílies que vivien així. Era un caño. A ver, pues ahora entrarem así a lo que es antiguamente un caño, pero ahora lo millor ho empleem para una altra cosa, ¿no? Sí. Claro, a ver. Això pues és com una nevera, antiguament. A ver, veus? Hi ha unes tauletes, és com una coveta, veu? Això també està així a Santa Càndia, Bueno, és un puesto fresquet, està a la mar de bé, així. ¿No? Se une porta, cerramos la puerta. Bueno, a ver si ve Roser y su mire. Anem tan ràpid, si nosaltres. A ver, venga, Roser, que te estic gravant. ¿Para qué? ¿Has vist que nevera? Però així no endur-lo pernil. No, ja haguem pogut. Mira, veus? Sí? Déu-n'hi-do. A fer un vinito. Això ho escarbarien així davall, no? Claro. Què? Que això ho Escolta, escarbarien a la pedra. sentamos a fer un vinito. Això. Vinga, I ara el vinito passa. Nos farem un vinito. Ha sentat a fer el vinito. Nos farem a fer un vinito. No, Bueno, Chen, ahora os mostraré una mica al exterior de lo que es la ermita de Santa Càndia y la casa y bueno, todo lo que pertany a la ermita o la capella, en este cas, de Santa Càndia. Tot això està molt bé. Així hi ha uns bancals que pertanyen al mateix dueño, tot. Així està la vivienda. Això pues, se va adquirir, en este cas, pel dueño a l'any 51. Així està és lo que és la casa, la vivienda, i així la capella. Capella de Santa Càndia. I això és un almacén que s'ha fet ja més tard. Això ho va adquirir aquest home caballero. Però la capella esta, per lo vist, està plena de palla. Aquest home ho va restaurar i ho va posar en condicions. Y bueno, este es l'entorno, el paisatge, lo qual se veu que seria més majo perquè acordeu-vos que estic hi haurà un incendi, no farà més que un parell d'anys d'això. I bueno, aguardo que t'us hagi agradat. Una cosa més, per amics de Madre. I bueno, ara vereu la galeria de fotos, les 4 fotos que han pogut prendre, de lo que més nos ha llamat l'atenció. El vídeo simplement és la capella, o sigui, el que estan parlant de la vivienda o això, han reservat el dret a no mostrar-ho. Pues no res, hasta el pròxim vídeo.